Bon dia, companys de Buixarp de Carrasca. Com veieu, avui estic en un lloc menys muntanyívol, menys salvatge, menys ferèstec. Estic en un berenador. Veu que se veuen ahir cadiretes, algun banquet, suposo que es veurem ara després. Vaig a fer un projecte molt senzill, molt de tranqui, que se diu veritat, que l'haguera pogut fer a ma casa o a la caseta o a altres llocs, però dic, va, vaig a conèixer un poquet aquesta zona del Arc de les Palmes, estic aquí al Arc de les Palmes, vaig a seure a un banquet i em vaig a ficar a treballar. Avui no serà un treball tant de reciclatge com en part també, sinó perquè vull fer-li un detall a un subscriptor que ens ajuda moltíssimes vegades, que m'ha regalat una corretja vella, i anem a fer aquesta mena de corretges, d'estreps, en anglès se diuen strops, de stropping, veritat, allò que fem després d'esmolar amb la pedra, que passem per la corretja. Us explicaré com fer-ne un d'una forma molt senzilleta, i mira, ara s'escolten les campanes del convent. I no res, parlarem un poquet, la farem, serà, ja us dic, molt senzill, a veure si arribem als 300 i fem ja el vídeo de la gaita, val? Acompanyeu-me, val? I res, vaig a seure a un banquet, trauré els materials i me ficaré a treballar, com si estarem a casa, però a un lloc agradable. És estiu, veritat, i a Bellís està així, propet de la mar, en la muntanya, una brisa superagradable. Anem a fer el projecte. Perfecte. Mireu, per al projecte d'avui, el principal que necessitarem serà una corretja vella, veieu? Una corretja de cuir legítim, gros, vella, que s'havia trencat per la part de la civella. Veieu? Se n'hauria pogut ficar una altra, la punta també estava mutilada. Bé, me l'han donada. Pot aprofitar tant la part dels forats com la que no en té. Usarem preferentment la part que no té forats, val? Quedarà millor, encara que rasparem també la part contrària perquè es pugui pegar, i usarem un llistó de fusta. En aquest cas l'he comprat, val? Hauria pogut ser reciclat d'un palet, per exemple, sense cap problema, però com avui volia que quedara especialment bé, m'he permès gastar-me 3 euros en aquest tros de fusta, doncs eixiran diversos projectes, val? Però com us dic, de reciclatge se pot fer, i directament, que haguem agarrat un tronc de xop i l'haguem fet un taulonet, també. Ha sigut així esta volta, ja us dic que avui anem de tranquis. I el primer que haurem de fer serà pensar lo llarg que volem la corretja. Jo penso que en un trosset així, que deuen ser 2 pams, per ahí deuen anar. 2 pams, te diria que massa llarg. Pam i mig. Un pamet i mig pot ser perfecte, perquè tindrà un pamet de corretja i el mig d'agarrador. En un pamet de corretja sobrarà. Per tant, el que farem serà marcar. Avui usarem la Rough Rider de treballar la fusta. Podria usar també la Victorinox, la serra, però en aquest cas, a veure, pam i mig, ho farem d'esta manera per a complicar-nos un poquet més la vida. Si no, tot seria massa fàcil. Per tant, faig ahir la marqueta, inclús, mireu, si voleu quisca recta, podem utilitzar la mateixa corretja de regle. La fico així damunt, més o menys, i ahí, marcarem en el ganivet. Molt bé, com un llapis. Un poquet torta, no massa perpendicular, però va, ho arreglarem. Ara què vaig a fer per a tallar-la? Com no tinc serra, n'haguera pogut tindre, és que vaig a marcar, mireu, a veure si ho podeu veure. Faré com uns triangulets, unes mosses ahí a la voreta, a veure, un poc més fonda. Ho heu vist, veritat? També la marcaré així baix, en les dues direccions. La marco ahí. I ara mireu, usant el ganivet, marco així baix, veieu la mosseta que he fet ahir? Eixa, i baix també li vaig a marcar la mosseta i per l'altre costat el mateix. Això és una manera de tallar una fusta més o menys recta, sense usar la serra. Veieu que la tinc ahí marcada? I d'ahir, si volguérem, podríem fer també una línia. Encara que, com vos dic, que ha quedat tort, ha quedat bastant tort. Ningú és perfecte. Per ahí serà. Eixamplirem una miqueta el tall, que no passa res. Eixamplirem este per així, i el contrari se n'anava per esta part d'ací, penso. No és problema, perquè ara el que hem de marcar és un tall secundari, és a dir, mireu, vaig a fer-ho a mà alçada, a veure si agarrant el ganivet com un llapis puc fer-ho. Marcaré així, ho veu? I per l'altre costat de la mossa també. És el que se n'anava una miqueta tot.
Bé, més o menys. Veu que he marcat? Això ho farem també a la vora. Si puc fer de pla, no cal utilitzar la punta. I així la part contrària. Dibuixarem. A veure, se mou molt la càmera de pit. Aixina. I així. Val, no ha quedat perfecte, ja us dic. Al utilitzar la càmera, vulguis o no vulguis, estàs mirant la càmera i no mires tant la fusta. Però fem aquestes marques i ara el que farem serà, com podeu imaginar, anar llevant material. Aquesta fusta és molleta, no sé si serà d'avet o de què serà. De balsa no. Veu? Ara ho comprendreu el que estem fent. Ho enteneu, no? Forçarem aquestes mosses, també la d'ací. Veu que les estem fent granetes? En veritat, amb el fons que puguem. No vaig a gravar tot el procés perquè ja sabeu de què va el tema. Sí? Si ara apoyara contra la taula i fera força, el trencaria. Però per a que quedi millor, anem a entrar, veu? Entrarem la mosseta cap a dins. Anirem entrant. Veu que bé? Enteneu, no, la dinàmica? I també d'ací. No quedarà com en una serra, ja ho podeu comprendre. Vaig fent això, val? Inclús veu que ara ja puc fer de la part del mig. A veure, recolzem en terra millor. Però compte de tallar-vos quan talleu cap a vosaltres, Guardeu distància. Veu, anirem fent això per tots els costats, ho faig a soles sense càmera i quan estigui per a trencar-se ja ho trencarem. Mireu, espera un momentet que se m'enganxa el poquet que li queda. Veu, podríem forçar-la, pam, i partir-la. Però, com volem que quede regularment bé, tinc la motxilla davant i s'enganxa. Anem a fer-ho tot el que puguem amb el ganivet, tot el que puguem. Veu? L'avantatge d'aquest ganivet és que té el tall recte. I on fiques l'ull, fiques la bala. Ara veureu. I la punteta finíssima. En aquesta punta fina, veu el que puc penetrar? Podria arribar, si volguera, me penso, fins a la meitat. Veu quina passada? I per així el mateix. Molt bé. Per un costadet i per l'altre. I ara mireu, si voleu podem, abans de forçar-la completament, amb el ganivet agarrat així, un picayelos que diuen a les pel·lícules americanes, veritat? Marcarem per dos costats. Podem treure una miqueta més de material, com quan vam fer la beina de la destral. I penso que això està ja... No sé si se vol trencar a soles. Penso que podem trencar-ho sense cap problema. No ha quedat tan malament, veu? Així el que preocupa sempre és que queden aquestes parts arrencades on les fibres, veu, ixen i entren. Però com així ha sobrat tota aquesta part, sense cap tipus de pudor, en el ganivet, anem llevant, i quedarà perfecte. De fet, una fusta quasi que de melis. Perfecta. Per a que volem perfecta. Si ella està miqueta que ha sobrat, després la llevarem. Això no és problema. Ara mateix no és problema. Perquè hem de perfilar també la part del mànec. Aquesta serà mànec. I aquesta serà la punta de davant. Va, sí. Ja anirà bé. Dic, ne farem dos. No, en faré una i ja n'hi ha prou. El preu. Perfecte. El següent pas serà tallar un tros de corretja. En primer lloc, mireu, aquesta part d'ací, la que no té forats ni lletres, és la que utilitzaré quasi que per estètica, és per a fer un regal al final. Trec la fulla menudeta, la redona, que penso que tallarà millor damunt de la fusta. Us en recordeu el problema de les trinxet i les rectes, quin és? És que està fantàstica. Veu? Ja tenim la punta, puc rematar una miqueta més. La punteta, m'agrada que no estiguen esquadrades, molt bé. I ara mesurarem així, la pegarem, veu que
la fusta ha anat justeta, podríem repelar les vores de fusta, però no val la pena. I com li hem de guardar mànec, doncs no sé, fins a... sí, per ahí pot anar bé. I per ahí tallarem. Suau, no vull ratllar molt la fusta, si no ho hem fet damunt del banc. Fantàstic. Per tant, ja tenim el trosset de cuir, tenim la fusta, on anirà pegat, i ara li farem un poquet de mànec. Abans de pegar-la, també l'haurem de llimar. La part que s'ha de quedar, la part per on passarem el ganivet, diguem, és la part aspra. La part fina no. La part fina la rasparem per a que pegui bé i la pegarem ahí. El que faré serà marcar en el ganivet llapis, és la part que hem tallat nosaltres, marcaré per ací, i d'ahí cap allà i farem un mànec. Podria no tindre'l, és una qüestió quasi que d'estètica. Però veu un poquet la ratlleta que han fet, a veure, ahí l'assenyalo, quasi que no sé, la marco més fort, simplement per al vídeo, per a que ho vegeu. A veure si que la veu. D'ahí cap allà farem el mànec. Com el farem el mànec? Jo penso que puc fer-lo d'un estil, això és dibuixar en el d'açò, un estil que serà este, penso. Faré fins ací aixina, l'altre costat igual, una coseta aixina, val? I d'ahí cap allà obrirem, perquè ho entengueu, que suposo que ho heu entès, una coseta aixina. Una coseta aixina serà el mànec. Veu? I així les puntetes, si voleu, ho matarem una miqueta també. Perfecte, anem a ficar-nos. Així el mateix que hem fet abans. Deixeu-me agarrar la gran, que me'n faig més resistent. Gran que té 3 dits, I el que farem serà, veu que així és on... A veure, que no he acabat de marcar. Aquí és on s'ajuntaran les dues línies, eixa i aquesta altra que ve d'ací. Doncs jo sí el que faria seria marcar, com quan fem un tauló del foc, marcar al mig d'on té el triangle i ja anar fent el triangle. Primer el farem per un costat, ara veureu que és molt fàcil. Aquesta fusta no és de carrasca. Es puix que de carrasca sense fusta de carrasca. Molt bé. Veu, quan hàgim acabat el triangulet, estaria com per esta cara. Per darrere veu que no està. Farem el mateix. Passarem a l'altre cantó, marcarem ahí, i el mateix. Per què marquem? Perquè si mos passarem de força, el ganivet no arrencaria tota aquesta part, sinó que si la veta agarraria i faria plap. Per tant, primer marquem, veu, estretet el triangulet, ahí estretet, i després ja farem aquesta part d'allà cap ací, d'allà cap ací. Per este costat, per cert, ha sigut superràpid, i ja està fet. Tot el que pugueu arreglar en el ganivet no caldrà fer-ho en la llima, en el paper de vidre. Veu que fineta que ha quedat aquesta part? Per això fa falta ganivets esmolats. I aquesta part doncs l'acabarem cavant nosaltres. A veure si se pot veure la càmera. La vaig a baixar una miqueta. I un poc a ull, perquè també penseu que ho tenim marcat, però si m'ho anem de la línia no passa res. I amb molta cautela de no pegar fort així, perquè ho badaríem tot, anar llevant material. Que a mi treballo molt a gust, jo. Però si voleu podem fer el contrari també. Una coseta així. Podem llevar-li un poquet més de material d'ací dalt. Inclús podem arredonir en la formeta que vosaltres preferiu. Així. Una coseta així. Vaig a fer l'altre cantó i acabaré de polir este un poquet. Ja ho veu que estem acabant l'altra part. No sóc un crac de la simetria, com podeu veure, però tampoc és necessària. Jo sóc una persona molt pràctica, la veritat. L'estètica ha d'estar, que sigui mínima, però sobretot la practicitat. Llavors dic que sense este mànec esculpidet hauria funcionat exactament igual. S'hauria pogut agarrar perfectament bé. Més o menys. Suaviso, per a, llavors dic, no cal treballar tant en la llima. Veu com ho estic fent? Estic fent força en estos dits. Busco més o menys la rectitud. I cap avall. Fins ahí. Això mateix. I així, de fora cap a dins, i ho faré igual. Suavet. Així. Ahí, dins de tot, que casa bé, perquè és més difícil entrar al paper de vidre, i ja van. Una coseta així. A este costat pot ser que li falti un poc de simetria, que hagués començar de més amunt.
Només un poquet. Només un poquet. Així, penso que està bé. I li matarem aquestes puntetes? Va, anem a matar-les. Sabeu el que vull dir, no? Només així un poquet i ja va. Ahí, i després per l'altre cantó. Molt bé, el mànec de la paleta, veu que ja el tenim. A mi m'agrada matar els cantons igual d'ahir que la voreta. Sé que és un poc treballós i no és necessari, de fet el paper de vidre ho pot fer, però jo que tenim estos ganivets tan fins, ara veureu el que vos vull dir, és simplement agarrar la voreta i anar traient-li un repelet a la voreta. Així. Mireu, quina passada la navageta, veu el que ha fet? Un caragolet més xulo. És més que res per llevar-li un poc el canto viu. Què vos dic, el paper de vidre ho llevarà també. Però quan més treballeu en el ganivet i més vos acostumeu, millor. I així dalt igual, matarem un poquet el cantonet. I que es veu bé la càmera, Així no, una miqueta el cantonet. I matar això. Ha entrat massa ahí? Veu que hi ha entrat massa? No passa res, llevem de l'altre costat, és que estava mirant a través de la càmera. I no calibro molt bé. Una coseta així, matem els cantonets. Això és també estètic, però pràctic. Farà també que no s'enganxe a un tros de roba o a un fora. Un poquet en el cantó mort. O matat, que diria algú. I ja va. Després el paper de vidre, aquestes irregularitats, les acabarà de fer. Llavors, més cantonet, és simplement, ja vos dic, una cosa així del cap a fora, vale? I ahí que va així, cap a mi. Fareu compte perquè la veta de la fusta, veus, en aquest cas, me l'estava menjant, hem de girar, hem de fer d'allà cap a baix. Tema de la veta de la fusta, veu que si ja va bé, o més o menys bé. Ahí la veta ha canviat un poquet. És necessari? No. Però vaja. I acabo d'anar per tots els cantonets, val? I vos dic el següent pas. Fantàstic. Ja suaveta per tots els costats, la podríem deixar així, però pot ser que li dono un poquet en paper de vidre. Jo no soc molt malbaratador de paper de vidre. Per això m'agrada molt usar la cola de cavall, que vam veure l'altre dia, l'exquiset. En aquest cas, com ha de ser més bèstia, així vull llevar més material, agarro un tros de paper de vidre, però ja vos dic, sense malbaratar-lo. Suavitzant, al ser una fusta no molt dura també, en un poquet que li passem. Podríem després donar-li cola de cavall, però així mateixa no ne tinc ni n'he agarrat. Un poquet llevant, i sobretot el mànec. És la part que mos tocarà les mans. Sobretot les corbes. El puny. Molt bé. Molt bé. Penso que ja la tenim prou polimentadeta. Tampoc cal més, no és necessari. Mireu que poquet paper de vidre hem usat. I encara si l'espolseu, encara té més vida. Així no cal utilitzar diversos grans. En un mateix, mitjanet, ho podeu fer quasi que tot. Perfecte. La paleta ja està. Ahí damunt anirà la corretja, com heu comprès. Abans de pegar-la, farem mas per la corretja per darrere, per que s'apegui, i un poquet més per davant. Per tant, agarrarem un altre quadret de paper de vidre. A mi m'agrada comprar este, que és un roll. Veu? Això és un roll llarg. Molt bé. I ara polimentarem, sobretot, per la part fina, per que s'apegui. L'ideal seria tindre a la mateixa paleta, cosa que podem fer, si voleu, però penso que no cal. Una part fina per a rematar i una part aspra. Jo personalment n'he fet alguna d'esta manera i al final només utilitzes la part aspra. Per tant, que penso que ho deixarem així d'esta manera, deixarem la paleta sense apegar per un costat i a una mala sempre se pot apegar l'altre si faré falta, però com vos dic, no és necessari. Penso que ho podem deixar així. I per la part bona, diguem, on ficarem, per cert, un poquet
de pasta de poli, un òxid de color verd, que també li donem un poquet perquè agarre més, però això està bé. Si voleu un poc els cantonets. Això és més que res perquè la cola, el pegament, s'agarri. A mi personalment m'agrada matar un poc els cantons. Ahir els han matat. Este d'ací baix el matarem també un poquet. Ja veus per a què, però bueno. I a millor podríem fins i tot llevar-li una miqueta de voreta. Veu? Aixina? Veu com li estic llevant voreta? Per què ho faig això? Perquè si a vegades estem esmolant un ganivet de falsó, sabeu? Una serpeta, com li diem també, un trinxet, això millora una miqueta, val? La superfície. Ho llevem així un poquet i plat de costat també. Ho veu? Sí. Ho vaig llevant així. Que si té el cantó viu, què passa? Doncs no passa res. Són manietes meues. És per arredonir un poc la superfície i avant. Que desmolar també s'arrodoneix. Fantàstic. Anem a pegar-la. Per a pegar-la utilitzaré pegament normal. Este fa anys que el tenia per casa, no sé ni com deu estar, pobre. Anys no ho sé, però... Cola blanca me funcionaria també. Resina, si mos ficarem ecològics, però bé, penso que serà prou. No vull dir marques, però us recordeu aquella que se deia Supergen? Fa aquesta impressió. Així. Veu? Fiqueu-ne bastant. Ara la pegarem. I com el sostindrem ahí damunt? No he sigut prou hàbil, però ara després buscaré una pedra i la ficarem damunt. A veure, ahí, d'ahí fins ahí. Perfecte. Veu la part aspra? És la que hem deixat damunt. Hem deixat damunt la part aspreta. Ara què faré? Li ficaré damunt la fusta que ha sobrat, que miraculosament és la mateixa mida d'ample. Perfecte. I ara buscaré una pedra per a sostindre-ho. A falta d'una li ficarem dos. Són aquestes pedres de roder que tallen molt bé. Pedres de roder que tallen molt bé, aquí en redolí. I està el traci. Així, ho deixarem així, no sé, una horeta o això, i després li farem el toc final. Molt bé, companys, ja ha estat com una horeta. No sé si estarà del tot dur, però penso que és suficient per al que anem a fer. A veure... Perfecte. Veu la paleta? A casa, si això li podem ficar una miqueta de cera a la fusta, ara no em porto. No és necessària, però ha quedat bastant decent, cert? Com podem millorar-ho? Podríem ja utilitzar-lo com està ara? Podríem. I directament la corretja i sempre, com us deia l'altra volta, cap darrere, anar passant-la, i això ja fa que les arestes, les xicotetes puntetes desperfectes que fem a l'hora de desmolar la pedra, se vagin suavitzant. Val? Ara estaria ja fantàstica, però podem fer-li un plus. Podeu utilitzar un producte com este, que és sintètic, és un òxid, no recordo de quin metall, és una pedra verda, a vegades és roja, blanca... Ho fregarem, encara que a vegades he barrejat parafina en pols molt finet de roder, d'arenisca, i també va bastant bé, encara així este és inigualable. A mi m'agrada ficar-lo d'esta manera, mireu. Faig d'este costat, veu un poc les ratlletes, i ara del revés. De manera que estigui tota la superfície verda o del color que sigui. És que així no agarra tan bé, del color que sigui a la pasteta. La veu, veritat? No sé si el color es veu molt bé. Si un poquet a la llum. Vale. I ara com? Ara el mateix. Ara ja notem que s'agarra més. S'agarra bastant més. Penseu que hem estat treballant la fusta en este ganivet. Per tant, penseu del que partim. Vulgues o no vulgues, és acer al carboni. I de treballar la fusta se va gastant, com tot. Hauríem pogut començar directament en la pedra, no? Perquè quan no talla molt s'ha de començar en la pedra. A l'hora d'esmolar agarreu més o menys l'angle que soleu fer com si fos la pedra i tanqueu-lo un poquet més. Val?
Tanqueu-lo una miqueta més. Així, d'esta manera. Un poquet més tancadet, no passa res. Penseu que sí, aquesta navalla de Rough Rider tenia també el segon tall, més tancadet, i com podeu comprendre, però veu com brilla el tall? Això se fa al polir, ara l'estem polint. El vaig polint, he vist que tenia alguns desperfectes, hauria sigut millor començant la pedra, però ho anem a fer només en la corretja, perquè vegeu l'útil que és aquesta ferramenta. I de llargar ja l'han feta més que suficient. Val. Penso que deu estar. El que podem fer ara és o passar-li un paper o per damunt del pantaló directament, com si esmolàrem, el mateix per a llevar restes d'eixa pasteta que pugui quedar. A veure si podeu veure a la mà, és que no sé com se veurà. Uf, me penso, igual m'ho fico en mode selfie i provo un poc d'afaitar-me, a veure si puc. A veure. En sec, en sec. Vedete que ahir quan vaig afaitar això no té poc, però... Brutal, companys, brutal. Ja que estic pagant el mateix, vaig a passar-li també les menudes. Un poquet encara que sigui. Molt bé, i la corregeta s'està ficant més bona també. És que a poquet que passes ja se nota moltíssim. A aquesta li fa falta pedra, per cert. Ja la faré a la pedra, esta tingut més canya, i esta altra, a veure, l'altra no té cap imperfecció, esta altra sí que agrairà la corretja. Penseu també que la corretja no fa miracles. Si el ganivet de mosses, poca cosa fareu. Però si el ganivet ja té una esmolada de pedra, al passar la pedra així es fa més que premium. És que no sé si me veureu. Ho veu? És que no vull anar tot l'estiu pelat. Fantàstic. Vos recomano a tots que en tingueu una. I res, això mateix, m'aniré acomiadant. Veieu el que vos comentava? No és una càmera, és un arnès on fico el mòbil també, però la veritat que vas més còmode. Han fet una corretja d'esmolar, l'haguem pogut fer per els dos costats, veritat, una més grossa, l'altra més fina, però així també va bé, perquè si no la recolzes damunt d'una taula i si està mullat o té algun problema no s'embrute. És facilíssim de fer, no fa falta fer-li la formeta de mànec, o la podeu fer millor, o li podeu fer un foradet, però una corretja vella podeu treure 3-4 corretges d'esmolar. Ja vos dic, vos ho recomano moltíssim, tingueu-ne sempre una a prop, a vegades en la teva corretja te la desbotones i pot anar també, però tingueu-la i compreu-vos aquesta pasteta que he ficat que costa 4 duros miserables, val? I teniu una ferramenta fantàstica. En això, una navalla mediocre, d'acer mediocre, 420-440, es converteix en una navalla d'afaitar. Val? Això mateix, ja sigut curtet, però si vos ha agradat, doneu-li el like, recomaneu que se subscriguen i si arribem als 300, el dia que puga, igual no és el proper, igual és l'altre, vos faig la gaita que vos comentava. Vinga, una abraçada, amics.